de... anant-hi. El vam anar visitant al seu estudi, li vam explicar el que volíem una obra que fos indiscutiblement seva, però també que estigués arrelada en l'indret on la volíem col·locar, perquè precisament això era un buit entre tres barris que calia omplir-ho d'elements d'identificació on la gent s'hi pogués sentir identificat. No, negociacions cap. És a dir, amb els arquitectes els hi fas un encàrrec, els dius què vols, els has de deixar una part de creativitat que és seva i sempre serà seva, i has de pactar tarifes que, pel que fa a l'Ajuntament, sempre són tarifes estàndard del Col·legi d'Arquitectes. Bé, la Fura dels Bous va ser contractada per l'acte d'inauguració. Volíem que un espai que havia costat tant d'aconseguir, el dia que es posava a disposició de tots els ciutadans per gaudir-ne, no passés desapercebut i ho recordessin. Doncs sí, les totxanes representen dues coses. Aquesta perla, si ens hi fixem, fa fórmules molt diferents per on penetra la llum, sobretot ara que el sol cau, aquesta hora. Doncs quan el sol cau hi penetra la llum de formes molt diverses, que és el mateix que passaria en un bosc, en una vegetació. Quan penetra la llum, penetra per formes quadrades, triangulars, més arrodonides. Per un costat era això, i per l'altre és un homenatge a les cases d'autoconstrucció. Hi ha una mina que venia de Can Borrell, una mina d'aigua subterrània, que les edificacions posteriors la van tallar i que donava molts i molts problemes en alguns blocs de pisos de plana lladada.